És que això és Android. Vale, ara filma-lo així més frontal perquè es vegi el tall de davant del sonar. Vale, que es veguen els... Es veuen il·luminats. Vale, i ara filma'm mentre calibre i tot això. Calibre, i ara ja va, Esteu al loro. Yo baixaré y estigues al loro. Hay gente que no sabe. Ja sé què fa. Deixem fer una altra volteta. Sí. Vale, la pare. Sí, para.